Hola amics del Club del Vi, us presento el vi blanc del mes de gener. És Juan Gil 2022, és un vi de la denominació d'origen Jumilla. Això està ubicat a l'interior de Múrcia, a 700 metres d'altitud respecte al mar, i elaborat 100% amb la varietat Moscatell, amb una graduació de 13 graus i mig. És un vi blanc que et dona, sobretot aromàticament, notes de fruita tropical, fruit com pinya, com litxi, et ve també un record de fruita d'os, com préssec, albercoc, i un fons cítric que et permet, sobretot, aquesta frescor, el fa àgil, el fa fresc, el fa molt dinàmic. És un vi que ens encanta i considerem que és perfecte per maridar amb peixos, amb plats de pasta, fins i tot amb marisc, a qui li agrada el vi aromàtic, una mica fruitat d'entrada, però amb un final molt sec. És un vi xulíssim. Bodegas Juan Gil és un referent, molt conegut internacionalment, perquè els seus vins negres estan sempre a les llistes de vins d'entre 10 i 15 euros, els més ben valorats. Ens sembla, és una nova introducció, teníem ganes de portar-lo, ens encanta i creiem que us encantarà a vosaltres també. Així que, bona entrada d'any i salut!